Jo també animaria els professionals, els equips inclús, no? Perquè moltes vegades aquestes recerques costen molt fer-les individualment, però a partir d'un equip que treballa en una cosa i que com a resultat vol que allò perduri i quedi per la posteritat, els animo a fer una recerca que serà sempre molt benvinguda.